El proper ple de l'Ajuntament d'Igualada nomenarà la síndica municipal de Greuges, Rosa Sánchez, nova presidenta del Consell Assessor del Bon Govern. Sánchez substitueix l'extinent d'alcalde d'Esquerra, Joan Torres, mort el 14 d'abril d'aquest any i que des del maig del 2016 era el president d'aquest òrgan. El Consell Assessor del Bon Govern té l'objectiu de vetllar per l'aplicació dels principis de transparència a l'Ajuntament, amb independència del govern i buscant el rendiment de comptes de l'administració davant la ciutadania, tot fent comprensibles elements de la gestió municipal que sovint són complexos d'entendre. El nomenament s'havia de fer al ple d'aquesta setmana, però s'ha suspès la sessió poques hores abans de començar-la. El govern ho ha justificat per les circumstàncies que viu Catalunya, en un comunicat de premsa emès el mateix dimarts a la tarda.